Amb l'absència de Terkin Mott, el TDK perd el seu màxim anotador. Mott, un jugador d'un físic impressionant i no exempt de bons fonaments tècnics. És un jugador molt valuós quan juga concentrat i quan té clar que el bàsquet és, i sobretot a Manresa, un joc d'equip. El problema arribava quan Mott ho llançava tot sense pensar en els sistemes, quan s'hi havia del joc, i sobretot quan tenia sortides de to com aquesta, en què sense venir a tomb li clava un directe d'esquerra a un jugador iugoslau. Per primera vegada en molts anys, el TDK no l'ha encertada amb un dels americans, i el pitjor del cas és que no ha estat per qüestions esportives. Era una aposta arriscada, sabíem del caràcter conflictiu d'aquest jugador. Altres jugadors d'aquestes característiques han pogut venir a Manresa i han sabut valorar el que era jugar en un club de les nostres característiques i projectar-se cap a altres clubs del país o de la pròpia d'Europa, i ell no ho ha sabut veure. Suposo que és un problema d'edat, també d'educació, i amb el temps doncs, segur que la seva qualitat tècnica la podrà demostrar a un altre lloc, sobretot si sap madurar i modificar la seva actitud. No serà fàcil que Mott maduri, francament. Mentrestant, només cal enyorar jugadors com Derrick Alston, un dels millors fitxatges en la història del club. Alston, que hi va tornar a destacar en la fàcil victòria del Barcelona davant l'Okapi Alts de Bèlgica en la Copa Courage, va voler opinar sobre el delicat problema que ha originat l'autoexclusió, si es vol dir d'aquesta manera, de Terkin Mott. Mott és un bon jugador. Mott és un bon jugador, però és jove i crec que mentalment no estava preparat per fer el que esperaven d'ell. Però és jove i ha d'aprendre. El TDK és un excel·lent club, amb bona gent i un bon entrenador, i no sé quin problema pot haver tingut. Has d'aprendre que en llocs diferents has de fer coses diferents. Però això ha de ser dolent per l'equip. Pel TDK? Sí, que és molt dolent. Ell era el màxim anotador i això farà mal. Però el TDK té una gran organització i segur que faran el fitxatge adequat per guanyar. Ara el TDK disposa d'un marge de temps per mirar de trobar un substitut per Terkin Mott, segurament. El club no haurà de pagar tot el contracte al jugador per raons òbvies. Mentrestant, a Manresa, els fora dubtes, hauran de canviar també per raons òbvies un dels seus crits de guerra.